el Ramon Martos, que crec que avui no fa falta que et presenti perquè jugues a casa, potser sí que m'hauria de presentar jo. A mi em diu Antoni Álvaro, soc de Cerdanyola. I és important ser de Cerdanyola, no s'estarà tots els presents, però crec que és important que algú de Cerdanyola estigui avui aquí a Ripollet presentant aquest llibre entre el públic. Em consta que hi ha més veïns de la ciutat de Cerdanyola, ciutat veïna, tot i que un té la sensació que potser massa separada, però per això crec que és positiu fer actes de fraternitat germano-soviètica com el d'avui aquí entre Cerdanyola i Ripollet. Continua: 4 xarnegos i 2 desgraciats. Això comença a donar pistes d'una altra de les tasques dels historiadors, que és, o hauria de ser, una mica el desmuntar mites. Els mites creixen a vegades en camps, alguns dels mites, per una banda podria ser, per exemple, el tema de les construccions nacionals de qualsevol nació, i, altra banda, també acostumen a créixer mites quan es parla d'actes de resistència i enfrontaments amb règims totalitaris o dictadures. Sempre ens reiem molt nosaltres aquí de la resistència francesa, on escoltaves parlar els francesos i resulta que tots havien estat enrolats a la resistència. Després resulta que van ser 4. Jo també vaig créixer escoltant moltes batalletes de gent més gran que jo, on si feies cas de tot el que anaves escoltant, a part de ser gent amb un extraordinari dot de la ubiquitat, perquè estaven a tot arreu a la mateixa hora, al mateix dia, semblava que aquella lluita contra el franquisme era cosa de tota una societat i de milions d'obrers i estudiants en germanor que van enderrocar la dictadura. En el llibre ja veureu com potser la cosa no va per aquí. Un llibre en el que ara ja li passo la paraula al Ramon, que m'agradaria començar una mica que expliquessis quin ha estat, com a historiador, la metodologia que has escollit per anar fent créixer aquest llibre i per què centrar el llibre en el període del 1960, tot i que comença abans, fins al 1977. Sí, bona tarda. Gràcies a tots per haver vingut. Prèviament abans de contestar el que el Toni m'està plantejant, i a més estic molt content perquè estic veient molta gent que van compartir conjuntament en diferents llocs, és igual, però vam estar junts fent coses i per mi és una alegria veure'ls una altra vegada per aquí, i segur que moltes de les coses que hi ha en el llibre, molts de vosaltres sortireu en el llibre, i ja us dic, gràcies a tots per haver vingut. Bé, la metodologia. En el llibre no hi ha metodologia, perquè la metodologia és per la universitat. Jo he intentat fer un llibre amable, un llibre que pogués llegir persones normals, en el bon sentit de la paraula de normalitat, que no fossin precisament estudiosos i coses d'aquest tipus. I la metodologia que al final surt en el llibre és un reflexe del treball que es va fer fa uns anys anteriorment. Per un cantó, el títol de 4 xarnegos i 2 desgraciats és molt simptomàtic perquè he fet una enquesta, o vaig fer una enquesta el 2014 a 280 persones de Ripollet, Cerdanyola, que no tenien mai o no havien tingut cap compromís amb cap partit, que vivien aquí abans del 75, i també vaig seguir una seqüència estadística de respectar el tant per cent de catalans, el tant per cent d'andalusos, el tant per cent d'extremenys, és a dir, per fer una enquesta que sigui representativa tens que considerar totes les variables en presència. I això vaig fer. Per tant, veureu que quan ell parla de trencar mites tindreu alguna sorpresa, perquè encara que no és el gruix del llibre, sinó que està a la part de darrere, quan diu trencant mites, veureu algunes respostes respecte al franquisme, feta per gent, per dir-ne una. Dels 280 n'hi ha 24 que diuen que no sabien que vivien en una dictadura. L'any 2014, 24 persones que tenen entre 57 i 87 anys i que han vingut abans del 75, un grapat d'anys aquí, et diuen que no sabien que era una dictadura? Perquè és veritat, és sorprenent. Cerdanyola i Ripollet comunitat, una mica del que havia començat parlant d'aquesta germanor que l'any 36 de fet està a punt de convertir a Cerdanyola i Ripollet en una sola ciutat, no prosperen les negociacions, però en tot cas a l'hora d'iniciar el teu llibre, què és el que et porta a considerar Cerdanyola i Ripollet com una unitat? Bé,
El capítol es titula Dos pobles i un destí. Ripollet-Cerdanyola, des de temps d'Antuvi, però jo només em referiré a finals del 19, aquí hi ha una revista que es diu La Veu del Vallès. La Veu del Vallès és una revista que es fa aquí al carrer de Sant Claver, davant de la farmàcia Reis, més o menys, és del 1898, i ja parla de Ripollet i de Cerdanyola, es diu La Veu del Vallès. Hi ha una altra revista que es diu Talaia, que apareix en el temps de la República del 31, que la seva figura és una espècie de balança on es veu Cerdanyola i Ripollet com si fos un contrapès. Tenim el celler cooperatiu del 1920, molt important perquè era terra de pagesos, molta gent, sobretot de vinya, com molts coneixeu. Per tant, el celler cooperatiu de la gent que tenia poca terra i tal, és diguéssim, econòmicament és molt important perquè aconsegueix agrupar tots els pagesos petits, tant de Cerdanyola com de Ripollet, i comencen a poder comercialitzar millor. I fins l'any 1971 estava on està l'autopista. La part que era modernista era el César Martinell, i quan el van tirar a terra no el van saber de fer. Dintre dels ajuntaments, si tenen la percepció general de la societat, per exemple, és un gran contrast que la gent, diguéssim, està més en desacord amb la dictadura. Quan pregunta sobre la dictadura hi ha un 55 que diu que està en desacord, en contra i tal. Però quan preguntes com valores l'Ajuntament franquista de de 40 anys, els ajuntaments que hi havia en l'època de la dictadura, hi ha una valoració bona, d'un 60 o un 65 ho valoren bé. Hi havia una visió molt així, a fora, que la gent del poble, de Cerdanyola, de Ripollet, pensava que l'alcalde va ser l'encantarillado, que si fem aquí una petita obra, que si donem el permís per urbanitzar, que si no et preocupis que això ho farem així i tal. Aquesta és la visió externa i la visió que transmet la gent. Però clar, quan rasques, trobes que quan es pintaven parets o quan es tiraven octavetes, el senyor Dausà i el senyor Massacs ja feien un avís al govern civil dient-li que amb els noms de les octavetes, dient que la policia municipal s'estava preocupant i tal. Aquesta és la part més fosca. Una altra la podem veure quan el Didac Fàbregas va estar a la presó de Jaén i arriba aquí a Ripollet. Quan arriba a Ripollet, cada 2 dies va haver un problema amb la multicopista de la Nobel. La Nobel era l'escola que hi havia aquí. Es presenta la Guàrdia Civil, el tinent, el capità, i li diu: escolta, això ha passat això i ens has de dir on vas estar i tal. Però el que li va dir és: mira, el Dausà i tots aquests, van dir diversos noms, no et volen a Ripollet, has de marxar d'aquí. Això li va dir el de la Guàrdia Civil, li va dir clarament. I va haver una odissea en la fuita del Didac que surten aquí. De com anava això de la clandestinitat. Estem als anys 60 i s'ha de parlar d'unes condicions laborals brutals. De fet, és als 60 quan el meu pare entra a treballar a Escondel. Es fan jornades de 12 hores amb mitja hora per pagar per dinar i poca cosa més. I com deia, és una època també on aquí a Ripollet, ho reflexa el llibre, comencen a connectar en certa manera una resistència que ve des dels temps ja de la República i la Guerra Civil. Ens parla d'una persona que crec que li va retre homenatge, o record fa poc, al Saber Vigas, fa una setmana, amb la seva companya d'Aurora i la filla de la Vicky, que surt en el llibre, i aquests personatges d'una integritat absoluta comencen com a donar un relleu generacional a altres personatges que després cadascú evoluciona com evoluciona. Aquí ha sortit molt el Didac Fàbregas, doncs, que és un personatge, molt personatge. Quines són les condicions de clandestinitat? Els testimonis de l'època són els que ho expliquen. L'Adonis González diu: el 1961, quan surto de la presó, em torno a organitzar pel meu compte. Remarco pel meu compte perquè en aquells anys, quan sorties de la presó, hi havia més o menys l'ordre de no tornar-se a organitzar per no comprometre la resta del partit. Vaig anar a treballar a Ripollet. Allà no coneixia ningú i a l'empresa on treballava vaig conèixer el Jaume Puig, que per la seva forma de comportar-se vaig detectar que tenia algun contacte o alguna relació amb el PSUC. Imagineu, si aquest tenia la percepció, la policia la que tindria. Així que un bon dia, que ens trobàvem a soles, em vaig enfrontar en el sentit, o sigui, de paraula, i li vaig dir: tu milites al PSUC, sí o no? I ella em va dir que sí. El mateix, si arribes un infiltrat de la policia...
I diu, aleshores, ell i un altre company que es deia Antonio Gil, que vivia a Montcada i havia treballat a Ismalíbar, i altra gent que coneixia Ismalíbar, van muntar el partit a Ripollet, van muntar el partit a Cerdanyola o el van reconstruir també a Montcada i a la mateixa empresa a Ismalíbar. Són condicions, com dèiem, de clandestinitat duríssimes. Hi ha un altre personatge que no sé si li heu fet cap homenatge aquí a Ripollet o si no l'esteu parlant, que és el Gaspar Menor, que va morir al poc de que crec que acabessis de fer les entrevistes. A vegades es parla d'herois, com els superherois de la Marvel i coses d'aquestes. A mi no m'agrada parlar d'herois, perquè m'agrada parlar de persones normals, perquè si consideres que un altre és un heroi és com si tu et treguessis valor i penses que no pots fer coses i que com arribaré a aquest nivell. Els herois és allò que està entre els homes i els déus, més a prop dels déus que dels homes. Deixem-nos d'herois, parlem de persones, de dones i homes. Jo me'n recordo que presentant un llibre que vaig publicar fa 2 o 3 anys sobre vides de diversos lluitadors i lluitadores, presentant el llibre a la República de Vallecas, a Madrid, me recuerdo que una señora del público me dijo, no, te quiero felicitar por el libro porque tengo una hija adolescente que lo ha leído y me ha dicho, mamá, me gusta mucho porque estoy alucinando con la vida de esta gente porque son auténticos superhéroes, son superhéroes. I jo li vaig firmar el llibre allò dient-li, lamento desenganyar-te, però no sé com es deia, Ana, los superhéroes no existen, son los abuelos. I la cosa va per aquí. Un relat, a més explicat amb tota naturalitat perquè és el que havia. Deia el Gaspar, el 1963 em vaig tornar a presentar a les eleccions sindicals i vaig sortir escollit com a jurat d'empresa. Anava molt cansat perquè em llevava a les 4 de la matinada i treballava 48 hores setmanals més algunes extras i després tenia les reunions del partit. Al principi a Terrassa, amb Paco Trives i Cristiano García, i més tard amb gent de Nou Barris, i anava en bicicleta i arribava a les tantes de la nit a casa. Entre març i abril de 1965 van fer una vaga pel conveni que va durar 38 dies. Es va acabar el 1 de maig, després que l'empresa va acomiadar més de 20 treballadors. Justament quan va finalitzar la vaga ens van detenir a 5 del PSUC que van demanar a la Model. Condicions absolutament brutals de vida en clandestinitat i tot i així continuava havent gent que optava per aquesta vida, una mica que et portava a entrar en aquesta lluita a vegades fins i tot un tant suïcida. Com s'entraven? Com arribava un nou hi havia gent que potser venien de fora ja per herència familiar, ja eren d'on venien. Altra gent, per circumstàncies, connectaves amb algú, t'obria els ulls. Per exemple, permeteu-me que digui jo mateix, jo vaig entrar perquè el meu professor d'autoescola era el Joan Morral, i el Joan Morral era el responsable del PSUC de Ripollet a l'any 69. Suposo que tu també coneixes el Joan, no? Vull dir que hi ha circumstàncies que a vegades no estan escrites perquè l'atzar és així, no? Per exemple, el Domènec Humbert, molt jovenet, va entrar a Montaller a treballar de mecànic i d'aprenent, i allà hi havia un, que era el Julio Navío, que era del que estan aquí les seves germanes, que era del PCML, i bueno, el noi amb 17 anys es va fer del PCML. Això no vol dir que llavors amb el temps la gent es vagi resituant o no, però hi ha circumstàncies i moments, alguns de plan familiar, encara que el mateix saber, el veieu aquí en la fotografia de la seva família, va intentar, com ha dit ell molt bé, parlar amb els antics republicans de Ripollet i estaven tots més cremats que la pistola del Coyote i van dir, escolta, ja han fet prou a les presons, a la guerra civil i tal, i va buscar gent nova, no? Pere Fuster i altra gent que també van anar a parar a la presó, i per tant és una pregunta difícil de respondre perquè hi ha una diversitat, no? Hi havia gent, per exemple, com el Didac, que tenia molta capacitat personal, era molt atractiu personalment parlant i tal, i que coneixia gent, i per tant alguns que estan per aquí l'han conegut també, van estar amb ell, i era una persona que podia aconseguir gent jove i tal. De tota manera, totalment conscient del que la gent jove que hi havia per aquí, que coneixies, al final,
Com que hi havia molta por, les famílies també de seguida, si se'n donaven compte, no volien que militessin ni que fessin res. Que era, ui, cuidado, que això no pot ser, el que sigui, no? I eren molt poquets. Per exemple, jo també, permeteu-me que ho recordi, que surt, quan parlem de la joventut revolucionària i tal, pues, què volem que us digui? La joventut està... Pero no tiene más importancia cualquier acto, cualquier cosa, porque entonces todos nos jugábamos lo mismo, la carne. Por lo tanto, no hay que darle demasiada importancia. Gracias. Y mi hermano, pues habéis nombrado a mi hermano, pero mi hermano ya murió hace unos años, ¿no? Quiero decir que en este momento solamente quedo yo y con muchos años también. Gracias. A mi m'agradaria fer un incís i parlar una mica de la família Guillén, perquè moltes vegades quan es presenten llibres d'aquests d'història que diuen quines ganes de remenar el passat i d'anar enrere, hi ha gent que li té un pànic al passat perquè no ho entén, o potser sí que ho entén per això que explicaré, perquè veure com tot està connectat. Ell és historiador, a mi m'agrada pescar a la xarxa, tiro xarxes i vas tirant sense anar gaire lluny, i clar, i parles del Gerardo i del Dionisio, que són dos xavals molt joves que venen de València a Barcelona, al Carmel, a casa de la Manola, que els acull, munten un taller de fosa d'alumini al barri d'Horta, arriben al 71 a Ripollet i obren la nau, que és una nau com trampa, perquè a la part del tancat és on s'imprimeix la premsa comunista dels rostos. I clar, aquesta gent, els dos germans, arriben de València a Barcelona a l'any 70, però si comences a tirar enrere, per què arriben a València? Arriben a València perquè ells venen d'un poble de Terol, de Gúdar, on el seu pare havia estat alcalde durant la Segona República. Quan acaba la guerra, el pare no ha fet res, creu que no tindrà cap problema, va a la presó. Quan surt de la presó, als 5 anys més o menys, sap, perquè li han dit, que segurament l'estan buscant al senyor Quitos de Falange per pagar-se'l. Té 3 fills i una dona. Decideix que perquè me maten en la calle me echo al monte. Acaba encapçalant una partida de maquis de més de 400 persones. Les autoritats de Gúdar agafen a la seva dona, l'empresonen i un bon dia apareix penjada a la seva cel·la. Una partida del maquis, amb venjança, baixen a Gúdar, hi ha tiroteo i moren 8 persones, 8 veïns del poble. Mal fet? Possiblement. Tornen a la muntanya i el governador civil, que a més és general de la Guàrdia Civil, de nom Manuel Pizarro, decideix que, per vengar-se, jo. Heu matat a 8, pagareu 3 per 1. Agafa a 24 veïns del poble, escollits aleatòriament el seu passat de simpatia republicana, els tanquen a la presó, els torturen, els apallissen, els afusellen i els donen el tret de gràcia i durant uns quants dies els pengen d'un pinar per avisar a navegants. Després acaben enterrats en diverses fosses comunes del bosc. Una del 2003 crec que van trobar una d'aquestes fosses comunes. Només un va poder sobreviure, que és qui ho ha explicat. Els 3 fills els 3 germans Guillén també acaben anant al monte. El gran morirà, té 17 anys. Queda ferit en un enfrontament amb la Guàrdia Civil i ell decideix que sobre la seva vida mana ell i prefereix disparar-se un tret al cap abans de ser lliurat a la Guàrdia Civil. El pare del Gerardo, ferit al maluc, es fot una caminata de gairebé 900 quilòmetres per creuar França. Aconsegueix sobreviure, acaba vivint a França, jubila a França i després, jubilat, torna a Ripollet i, pel que explica el Ramon, té moltes xerrades amb el saber. I clar,
continuant amb aquest anar i venir, com veieu, ja no és una cosa tan llunyana, ja no és una cosa dels 40, hem vingut molt cap aquí. I més encara, el general de la Guàrdia Civil, Manuel Pizarro, té un fill. Aquest fill es diu Manuel Pizarro, tradició familiar. Aquest fill és procurador en Corts pel terç familiar a les Corts franquistes. Aquest fill del general Pizarro té un fill, que endevineu com es diu, Manuel Pizarro també. Aquest Manuel Pizarro també d'ara mateix és advocat de l'Estat, ha estat diputat del Partit Popular durant 2 anys i ha estat president d'Endesa durant uns quants anys, fins que va deixar el càrrec amb una indemnització de 18,5 milions d'euros. No estem parlant del passat, estem parlant de que està per aquí, el Gaspar Menor, l'Olimpo, el Joaquín, el Satur. És l'any de les amnisties. S'ha parlat molt de l'amnistia política, però no s'ha parlat gairebé mai, imagino que per vergonya, de l'amnistia laboral. Aquests homes d'aquí amb la pancarta són treballadors de l'Escondel acomiadats l'any 73, que demanen que s'apliqui l'amnistia laboral i siguin readmesos a l'Escondel. L'amnistia, ara ho explicaré, que trampa, dona tot el poder de decisió a les empreses. Van decidir l'empresa que amb un la readmitien, als altres no, amb un li donaven una indemnització, amb l'altre una altra. Ells treuen aquesta pancarta i aquesta gent que s'ha deixat la pell literalment pels drets dels treballadors demana la solidaritat dels seus companys i els seus companys diuen que hagués molt. Així és, l'amnistia laboral, o sigui, l'amnistia política, encara que nosaltres vam amnistiar amb ells, però bueno, molta gent de Ripollet es va beneficiar de l'amnistia política i de Cerdanyola i tal, perquè estaven pendents de judici. Però l'amnistia laboral és l'estafa i és el cinisme més gran i l'abandó més canalla que s'ha fet de tots aquests treballadors i tota aquesta gent que va estar lluitant a les fàbriques i va ser despedida i que quan es fa l'amnistia laboral ho deixen en mans dels jutges i ho deixen en mans dels empresaris el que vulgui admetre o no vulgui admetre. És una canallada que es va fer en el seu moment i que molts companys, després d'haver donat el millor de la seva vida i passant moltes dificultats econòmiques perquè posaven a les llistes negres, i la llista negra, si no ho sabeu, era que les empreses tenien un llistat de gent i que no donaven feina. No donaven feina, et deien no, aquells de la llista negra no donaven feina. I quan arriba l'amnistia laboral, en vez de dir, igual que l'amnistia política, tots a treballar, els que van estar despedits per aquestes vagues, doncs no. I aquí teniu els companys que si llegiu una carta que amb tota la bona fe que tenien van fer en el Parlament de Catalunya, compañeros diputados o no sé qué, nosotros trabajadores estamos seguros que vosotros estáis con nosotros, pues no, va a ser que no van fer res. És una de les grans estafes també de la transició, l'amnistia laboral. És una estafa total per tota aquesta gent modesta que s'hi va jugar al millor. Per anar acabant ara sí, a part de si algú vol fer alguna intervenció, a tall de conclusions, que és el que s'acostumen a fer molts d'aquests llibres, sobretot amb l'origen acadèmic que té. Quines són les conclusions, si alguna t'ha sobtat més que d'altres? Bueno, hi ha diverses en el llibre i estan basades sempre, com veieu, en dades que jo vaig obtindre en aquesta enquesta i també amb els militants que vaig intervindre, però són dades d'enquesta, no? A mi el que m'ha sobtat més i m'ha sorprès és que quan parlem de vostè estava d'acord amb el franquisme? Doncs no, era indiferent, estava en contra, hi ha diverses respostes, no? Quan el 45,7% en diuen al 2014 que estan o indiferents o d'acord amb el franquisme, és bastant sorprenent. És el que tenim, el que es diu això, la sociologia del franquisme està present, de veritat, Són gent... Mira, vaig a donar dues anècdotes. I hi ha un que està aquí, que no el vull assenyalar, però que també l'ha vingut. Acompanya, i aquesta puc dir el nom, Carmen Rodríguez, una gran companya, una gran lluitadora i que es mereix un homenatge. Estava donant classes al centre cívic d'aquí de Cerdanyola del Pont, de la part del Pont. Donava classes, no sé, recordo que era de cosir o alguna cosa així. La vaig veure. Per fer una enquesta no vas un per un, sinó que t'agafes gent i, bueno, escolta, Carme, m'ajudes a fer aquesta enquesta amb aquestes senyores que estan aquí, correllenin i tal. Sí, Ramon, sí. Bueno, passa el temps i ja truco, Carme,
les enquestes què? Diu, no te les vull donar. Diu, com que no me les vols donar? Per què? Diu, què? El que m'han posat aquestes dones, que estan d'acord amb el Franco. Unes quantes? Sí, sí. Un altre company en plan valent i col·laborador em va dir Cerdanyola, no et preocupis que jo te'n portaré 10 o 12 d'enquestes, vale? I passa els dies, diu, pam, em truca i em diu, ostres Ramon, he quedat sorprès. Diu, què? Diu, la gent no vol contestar, només m'ha contestat 2. Centro aquest flamenco, com se digui, la Peña la Macarena. Em diu el secretari, vine cap allà, que ens reunim allà, tu vens allà i enquesta amb la Peña Macarena sense problemes. Em presento la Peña Macarena, els hi explico i tal, i salta un, diu, esta encuesta es política. S'acabó, no contestan ells. Això és el que tenim a casa. Siguem conscients del que hi ha, i un 45,4 en aquests moments, i com a estadística